Aquí hi ha una trobada de tots els equips de Càritas que actuen en el Bisbat de Girona. Hi ha representants de 50 equips de Càritas que ens trobem cada 2 anys per tractar algun tema que ens preocupa, refer llaços, donar-nos pistes sobre experiències que ja tenim i dir-nos a nosaltres mateixes que volem continuar treballant com ara fem conjuntament. Sempre es sol repetir 3 moments importants. Un moment que és agafar el problema o l'aspecte que entre tots es decideix què és més important o que ens preocupa més en l'acompanyament a les persones. I aquest any hi ha tocat, per suposat, l'habitatge. I és el que ara, de la mà de la Carme Trilla, hem estat reflexionant i hi ha hagut la taula rodona amb pistes de com podem nosaltres actuar com a Càritas. El segon moment és el que estem ara, que és aquesta pausa, però és una pausa plena d'experiències aquest any amb mirada de drets i ens dona pistes a coses que potser ens podem posar a implantar en els nostres equips locals. Refer també llaços i un tercer moment, que jo dic, de resituació en la humilitat de cadascú de nosaltres, que visualitzem que només som forts quan actuem conjuntament. A les 50 Càritas anem amb pistes que ens aglutinen.